Tornar a la infància mentre menges un gelat. Aquest és l'objectiu de Mamà Heladera, creat per l'empresa El Tío Che, famosa al barri de Poblenou. Mamà Heladera neix com a idea de la neta del Tío Che, Irene Iborra. Volen retornar-nos a la infància, recreant els mateixos sabors gràcies a un estudi de mercat sobre el sabor i el gust de la infància de cadascun. Així es pot crear un gelat personalitzat dels propis records. Som a la porta de Mamà Heladera. Entrarem a demanar un gelat que em recordi a la meva infància. Anem-lo a provar. Hola. Bé, vull provar aquest. Què és? Heu vist? És cirera amb lavanda. M'ha explicat que aquest record i gust és amb les àvies, quan anàvem a collir cireres i feia olor a lavanda. Vaig a provar-lo, a veure com està. Gràcies, adeu. Ja he provat el gelat i està boníssim. Recorda la meva infància. Ara anem a un altre lloc on també hi ha records d'infància. Acompanyeu-me.